deixa-ho. I mateix el botifarronet i sobre s'ha de petit. Posarem un pot de sal i pregoló i que se vagi confitant. Uf! Esperei que ja se va ferrar. Bueno, com ja veus, el sofrit ja està fet, està ben meloset, i anirem afegint pràcticament tots els ingredients, ara ja. Posant-se carn, és el brouet ben oscur. Vol que jo t'ajudi amb l'altre... També que ja va ser de brou, ni farem més. No, més, més, quasi fins a dalt. Perquè ho hem de deixar bullir i reduirà bastant. Si encara posem un restaurant, Maria, ja ho veuràs. Li pot posar tot en el brou, eh? Així. Ara. Tot junt, sobrassada i botifarró. Sí. Bon preu de cigareta, perquè mos quedin ben coentets. Així. I ara, jamaicas. I a bullir, que la carn mos quedi ben tenreta. Te faré el contrari. Ui, quina olereta. Man, que tal està? Quin gustet, un paco, testolós. Ui, són ben coents. Són coentíssims. No, un pot de sal i prou. Però jo li falta un pot de sal, per jo. Ara, jo tornava a dir, li falta un pot de sal, per jo. Bueno, li posarem... No són molt coents, Maria, no. No. Li pot posar una altra prèvia de cirereta. No. Haurem d'esperar una estoneta que ho cogui. Això ja ha cuit 30 minutets. Veus? La carn està cuita. Vinga, Paco, ara hi tirarem els fideus. Jo hi poso 50 grams per persona i... Vinga, remena. I ja n'hi ha ben abastament. I ara ho deixarem 7 minutets. Au, ja estan cuits, crec, els fideuets. Apagarem el foc. I embocarem un plat. Em vols tu, Paco, em menjaràs? Jo no vull provar, això m'ha de fer coents o salats. Ui, quina oloreta de vermada. Bona pinta sí que la tenen. Bueno, i anem a venir-se a la més, que demà tingueu un bon dia de sopar a la fresca, i és que no ho sou que veniu a celebrar amb nosaltres, també. També. I ara farem un brindis. Xin-xin. Molts anys que tingueu... Bones festes. Bones festes del vermà. Del vermà. Salut per tots. I ara, Maria, provarem si es aconsegueix que t'han anat els agafats o no. Ara et tastaré. Però jo, estan bé. Perfectes. Molt bé, Maria. No són un poc coents. Jo m'havia pensat que eren un poc coents. No, perquè tu no t'agrades coents. Però un 10. Molt bé, Maria. Boníssims. Sí que ho són boníssims. I bastant coents. No, coents no ho són. Hauré de menjar molta prega bé. Coents no ho són. Estan molt bé. Jo em menjaré una altra cuirada perquè m'han fet ganes. Joder. No te crec, jo és que me crec. Calent sou, però coent no. Bueno, fem un altre brindis. Jo farem un bon suar. Salut per tots. I tots estan convidats a la festa del poble de demà en el Fideu de la Fresca.